matí d'eleccions plàcid a les meses de Cardedeu. Fins al migdia la participació variava en funció del col·legi electoral. Al centre de la vila era on hi havia una afluència més gran d'electors. A les 9 del matí no hi havia molta gent. Ara sí que són, són dos quarts d'11 sí. I ara sí que s'ha mogut una miqueta, hi ha més gent, però bueno, poqueta cosa, eh? Encara no hem vist massa volum de gent. La gent ha anat aquí poquet a poquet, però no hem parat gaire, eh? Que també portem poca estona encara, però bueno, està bé. Precisament ha estat a l'Ajuntament on hi ha hagut més cues per votar, ja que s'ha suprimit una de les meses, fet que ha provocat que diverses persones no tinguessin del tot clar en quina els tocava votar. A fora del consistori hi havia instal·lada la urna del multireferèndum, poc conegut entre l'electorat. Ah, no ho sabia això jo. No ho he escoltat, no ho he sentit. Sí, m'han enviat avui aquest matí un missatge. Ah, no, és que he estat tot el dia fora i acabo d'aterrar. Malgrat l'alta abstenció prevista, els que hi han anat a votar ho han fet més per exercir un dret que no per la incidència que el seu vot pot tenir en la política europea. No sé, pues que millori una mica perquè la veritat que des de l'euro està molt malament la cosa i que millori una mica. Penso jo en el meu cap ara mateix que crec que no servirà de res, almenys pels que jo vull votar, no? Vull dir, em sento catalana, sóc molt catalana i la veritat el que estic veient jo ara mateix el que hi ha és res. Vull dir, tot és per ells, per ells, per ells, no sé si servirà a algú. Jo espero ser-hi com a català, després si els catalans decidim ser-hi o no ser-hi ja és cosa nostra, però no espero res en concret.